Vol dir que el discurs no seria millor que el fes vostè? Al cap i a la fi és el primer tenint d'alcalde. Ja ho faré jo, Ara jo tinc por de parlar massa, I avui si parles massa corres el perill de que t'agafi. D'acord, anem per feina, que les masses s'enfervoritzen. Ja el presentaré jo. Atenció, aquí l'alcalde us vol dir 4 tonteries. Què és? Què és? Tonteria, després en parlem. Ciutadans, fills de... Senyor Lloberes, aquest micro, què passa amb aquest micro? Fa molt soroll, aquest micro. A veure, el provaré jo, doncs. Micro, 1, 2, 1, 2... Bé, paro, perquè al contrari es creuran que els he concentrat perquè facin la instrucció, aquesta gent. Vinga. Ciutadans, fills de cabretes de dalt. Això no pot ser. A mi que em xiulin després del discurs, passi, però abans no, A veure. Això és el que vibra, això. A veure, senyor Brotons, aguanti'l fort, aguanti'l, és que vibra. Ara. Ciutadans, vos parla l'alcalde. Estimats veïns, cabretencs tots, com a alcalde que sóc d'aquest poble i com a bon cabretenc, per mi és avui un gran dia. Un dia gran, un dia d'aquells que dius, carai, quin dia! Sabeu què representa per mi poder-vos entregar les 200 vivendes protegides del sol i dels aiguats que formen aquest polígon anomenat la Campana? Doncs significa, amics, que teniu la sort d'escoltar-me, que a partir d'avui el nom de la Campana sonarà. I sonarà gràcies a la cooperativa lletera que ha fet possible la construcció d'aquest grup. Treballadors, mireu si ens ha portat lluny la llet d'aquest poble. I és que la nostra llet, avui la tan acreditada llet, la vaca sagrada, que Industrial Lletera ha llançat al mercat, ha procurat treballar sempre amb llet de primeríssima qualitat, al revés d'altres indústries de la competència que cada dia treballen amb més mala llet. I això s'ha aconseguit, treballadors que m'escolteu, gràcies al vostre esperit de ramat, al vostre esperit de pastor. Sí, gràcies. Avui, dins d'aquesta conjuntura històrica en què vivim, disposareu tots d'un pis amb un lloguer i un sostre baixíssims, d'unes parets blanques com la mateixa llet que les vostres honrades mans munyeixen cada dia. Cabretencs, per a vosaltres s'ha acabat el viure a la palla. Ara anem al gra. Sabeu què hi ha damunt d'aquesta taula? Doncs damunt d'aquesta taula hi ha les 200 claus que ara us seran entregades. Aquesta nit ja podreu sortir tots amb la clau. Amb la clau i el duro, que és el que se us cobrarà simbòlicament per la clau. Sí, treballadors, ha arribat l'anhelant moment de posar les claus sobre la taula. Els pisos ja estan acabats. Bé acabats, pràcticament acabats. S'hi pot viure. Les habitacions són àmplies, totes dues. Els ascensors, a finals de l'any vinent, ja començaran a funcionar, de moment, fins als primers pisos. Estan ja aprovats els projectes de prolongació fins als últims per abans de 3 anys. D'aigua, de moment, no n'hi ha. Per desgràcia, aquest poble sempre ha patit de falta d'aigua. Això és una de les causes perquè la nostra industrial lletera no estigui encara en ple desarrollo. Però jo us asseguro que n'hi haurà. El projecte del Pantano fa 15 anys que està aprovat, o sigui que això deu estar al caure. Les vivendes, doncs, ja estan fetes, i ben fetes. Les petites esquerdes que hi veureu no hi doneu importància. Això és culpa del terreny. Ja sabeu que el subsol de Cabretes de Dalt és pedregós i fa una mica d'esquena d'ase. I ara que he dit ase, vull aprofitar el moment per donar públicament les gràcies a l'arquitecte senyor Molins,
que després de molts estudis ha arribat a aconseguir ficar còmodament 8 persones en un pis de 10 metres quadrats. Sapigueu, doncs, que ha arribat el moment de dir-vos que ja sou propietaris. No del tot, naturalment, però després de les 20.000 pessetes que heu donat d'entrada i les 1.500 que pagareu mensual i religiosament, d'aquí 80 anys tindreu el pis vostre. Al revés de tanta gent que després de pagar lloguers escandalosos encara no gosen dir aquest pis és meu. Res més, estimats fills de cabretes, que sigueu feliços i que el pis ens puguem veure.